L'última obra d'aquesta primera part és The Ghost Ship, de José Alberto Pina, amb qui van tindre el plaer de comptar en el primer curs de direcció de la Unió Musical L'Aurora. Està inspirada en el naufragi del transatlàntic American Star. Aquest va patir una forta tempesta i quan era remolcat sense cap motiu, el remolcador va tallar el cable i l'American Star va quedar a la deriva. Després de diversos dies sense saber d'ell, va aparèixer a la platja de Garcell, en Fuerteventura, on, partit per la meitat, va ser objecte de misteriosos successos. Una obra plena d'energia, misteri i intensitat que ens conduirà a través de les cabines d'aquest famós vaixell fantasma. L'obra és un encàrrec de la Gran Canària Wind Orchestra.